Si t'agrada la carn i t'agrada la barra, tens barres opcions. Jo agafaria l'opció de sentar-me a una barra i esperar. Jo agafaria l'opció de sopar en una barra. Pots emborratxar-te o pots sentar-te al teu sofà i escoltar les poesies d'en Cagarla. Amb una barra davant. I una barra de pa a la butxaca. Doncs aquestes són les poesies que sonen per al Disculpin les molèsties, poesies peculiars, i en aquest nou any, dona, s'ha de dir, Dona nova. la lluna està encesa, i avui farem un remember, un remember de poesies d'aquelles que s'han de repetir en ocasions especials, com per exemple del primer programa de l'any. I la poesia s'anomena així: La barra. Quina barra? Bona barra. L'altre dia es va descobrir una de les notícies més importants del nostre segle. Un nou tipus de barra. Tothom sap que de barres i de tipus n'hi han per donar i per vendre. Unes són estranyes i rares. Aquestes les coneix tothom perquè són clàssiques. Els clàssics pubs, bars o tasques, que estan per tot el món. Són aquelles que sempre les persones estan amb els cambrers, excepte en alguna ocasió que és la persona que està en el lloc del cambrer. És una ocasió rarament alcohòlica. Altres barres, menys conegudes, però no per això menys importants, són les barres del futbolín. Aquestes, en especial la d'en Tatano, que sempre tremola molt. També ens trobem les barres dels gelats, que són tan llargues i fredes. I també trobem les barres dels polítics, que en tenen molta. Una barra tan gran i tan peculiar que la fan i l'anomenen política d'estat. A la cara. A la cara. A la carta. Barres i barres. Lloc de trobada entre uns i els altres. Motiu de conversa. Exercici de relaxació. Un bon motiu per viure la vida i ser feliç. Ara sí, us explicaré el nou tipus de barra que ha sorgit i ha nascut en aquest segle. La carn en barra d'en Bubu. O del doctor Breca. Bona xuclada, Bubu. És per degustar, poesia és per degustar. Està molt bona. Anem amb una barra que és una barra grossa, una barricada. No hi tregua. Doncs sense tregua ni poesies, Per en Bubu. li fotem en Bubu. I Per els, si un cas. I els mocs amunt. Visca el Barça o el Madrid.